Ens apleguem, estimats germans i germanes, per celebrar l'Eucaristia, aquest tercer diumenge d'Advent, i també per donar gràcies a Déu nostre Senyor pel treball que hem fet entre tots durant aquest temps del meu ministeri episcopal. Senyor, tingueu pietat. Per això he procurat, en l'exercici del meu ministeri sacerdotal i episcopal, suscitar una església sinodal, fent camí junts amb tots els membres del poble de Déu. El que pertany a tots ha de ser tractat per tots. Aquest treball sinodal ha d'anar creixent en l'Església per tal d'assolir aquell somni del papa Francesc d'una opció missionera capaç de transformar-ho tot. Preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Tingueu pietat de nosaltres. No volem de cap manera que aquest sigui un moment de comiat. No és aquest un adéu per sempre. El meu agraïment per tot el que he après caminant al seu costat, per les hores de treball en el Consell Episcopal i altres organismes diocesans. Senyor Cardenal, en nom de tots, moltíssimes, moltíssimes gràcies. Li volíem deixar un signe, és un petit detall, Pesant. en agraïment pel seu ministeri episcopal 2004-2015.